Acaba el curs, què és això? Tomar un 3? Després del selectiu ve la graduació. Un divendres, fa noche, que toca el duo aquí en Villarreal i així no pinte res. Ojalà que era suspès. Me presente trajeat al local multifuncional. Veig a la meua classe fent el gambal. Bueno, alguns més que altres. Tinc una forta corazonada sobre esta nit. Crida Paui, on anem a femos uns quants cubates. Yeah, una foto exclusivament pel curs de matemàtiques. Dos porros que me rule jo, la cosa va de números. Xavi, Borja i Vicent, tres amics acosats per xotes. Blue la por, ja infinites nits són inolvidables al meu costat. Si no es pregunta-li-ho a l'Àngel, ell i Calleja són sinònims de les bones notes, no? Perd momentàniament el sentit, me criden per telèfono. És Andrea. Diu que la vull camundo. I així ve el lapsus, me fan pujar i cante. La penya està il·lusionat, dedica el meu show a Nebot Mir i Josep Miquel. Baixa i entre aplausos de la gent, vull això recorde, se m'endú una jamba no sé on, ni tampoc ara cai qui és. La penya està buscant això, Andreu Mariner ballant, Canuto fumant i Raúl rascant-se el nas. Si apareix passa-se 2 hores en la ment s'atura, en el meu traje tot tacat de cement. Tu d'on vens? Mira, jo no ho sé i no tardaré en anar-me'n pac a casa. Si a tard i no m'aguante dret, ja me contareu. Bona nit. Només conserve l'orla d'aquest dia, els aconteciments són pura teoria. És divertit, però què va passar en la puta graduació? Bailoteos, fotos, coses sorprenents, què sé jo. Però què va passar en la puta graduació? Mira, yo tomé seco y penetramos el millor. Però què va passar en la puta graduació? No te recordes, però tu qui t'has pensat que sóc jo? Però què va passar en la puta graduació? Tio, renuncie, a això que m'esteu fent no té perdó. Mal si lo primer me veig ben perdudes al mòbil, la panxa tota repòlica, els privats en el clàntic que diuen que com sempre nit la vaig liar. Va, no me digues quin valor, lo pitjor de tot està per vindre. Com si ja m'han dit que nit te vas liar en una. No, Emma, per favor, no facis cas que el meu cor només pensa en tu. M'has fet molt de mal, Alfonso. Nadia, no digues això, que el meu cor plora. I així no unes quantes més que he perdut. Però què va passar en la puta graduació? Jo no me'n recorde. Deu ser per els porros i l'alcohol. Però què va passar en la puta graduació? Mira, saps què? Que vos tenen pel·lícula tots. Però què va passar en la puta graduació? Infidelitat oculta, sexe sense control. Però què va passar en la puta graduació? Polla un tacicacece, tu no ni afecta, collo. Però què va passar en la puta graduació? Que algú m'ho diga, no aguante ja més esta situació. Però què va passar en la puta graduació? Jo t'ho diré, va passar. I què més? Què més? Vull saber-ho tot. Què va passar? Caga la puta, contame-ho tot.